les fotografies del Francesc Boix ens arriben al 2013, fruit d'una subhasta. Aleshores, aquestes fotografies ens arriben sense saber l'autor. Poc temps de treballar, el 2013, cap a mitjans de maig, descobrim, per diferents investigacions que fem, descobrim que el fotògraf és Francesc Boix. Que ningú esperi veure un Boix que retrata l'èpica de la guerra, perquè no és això. A diferència d'altres grans fotògrafs de la Guerra Civil, que tots tenim en ment, les imatges de Boix de la Guerra Civil el que retraten és bàsicament la vida quotidiana dels soldats que estaven a segona línia, a tercera línia del front. Hi ha molt poques fotos de primera línia de combat directe. Per tant, hem d'anar a la idea de que el que ens mostra Boix és la guerra dins de la pròpia guerra a nivell de soldats en la seva vida a la rereguarda. No? I això és l'interessant, precisament, perquè això és el que moltes vegades no està present en altres fons fotogràfics.